molt que la competició també porta a un progrés més ràpid, però també, en certa manera, aquest progrés més ràpid ens fa viure millor o no? Però jo no ho tinc molt clar. Et diré per què. És a dir, és veritat que si tu ets una persona molt brillant, i està competint, igual té aquell plus per trobar alguna cosa diferent. Però hi ha una cosa que se'n diu intel·ligència col·lectiva. I evidentment els humans no és que siguin molt bons amb la intel·ligència col·lectiva, però si tu generes un bon grup de feina, allà on no arribes tu arriba l'altra persona i et complementes. Llavors pots generar sinergies. De l'altra manera no. O sigui, si competeixes ets individual. Llavors si ets un geni, ets un geni i ja està. Però la majoria de la gent no són tan genis. Són bons. I fem algunes coses molt bé i altres xapi-xapi. Llavors, si tu... Jo, per exemple, al laboratori crec que és molt bo ajudar-se. Tu tens la teva feina i has de fer la teva feina molt bé. Però si tu saps fer una cosa i l'altre no sap fer, tu li ensenyes, un altre dia algú t'ensenyarà a tu. Llavors, és aquesta part de col·lectivitat que genera aquest coneixement sinèrgic que allà on tu arribes arriba l'altre o creix, perquè és com un ping-pong. Doncs això, jo crec més en això. Tu creus que compartir-ho tot ens faria anar més ràpid que competir al màxim? Jo no dic compartir-ho tot, però sí amb el teu grup de feina o com a mínim el teu grup de feina. A veure, compartir-ho tot, el que et pot passar també és que els llestos, això és com ser Colom o ser falcó. I ja en tinc experiència amb això, és a dir, si te'n barreges amb falcons, al final els falcons se fa un fart. No, es tracta de generar un grup en què hi hagi aquesta dinàmica. I les dinàmiques positives generen benestar per tothom. I jo crec molt en que la ciència és una feina que és molt satisfactòria intel·lectualment, però que necessites de tant en tant compartir idees, ser capaç de... El que et dic jo, un ping-pong mental. És un joc mental, en el fons. I llavors crec que si generes unes bones dinàmiques és molt més positiu. Jo crec que això. Ara, amb tothom i tal, home, tampoc cal ser tonto. No, 100%.